Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. Guitarres per tothom. Sí, sap greu tallar el roser, però si tallo les roses pansides, les altres creixeran amb més força. Ja la tenc! Ai, Jambo, de poc que no tallo el roser sencer. Mira, Jasmine, una guitarra Gibson Les Paul del 58. Per fi tens la guitarra dels autèntics rockers. Fantàstic! Doncs ara ja la podràs guardar amb la teva col·lecció de 50 guitarres. Quin problema hi ha? M'agraden les guitarres. I ara què? Et quedaràs aguantant l'arbre per sempre? No! L'aguantarà aquest pal. Aquest arbre està massa carregat, Jambo. Potser hauries de... Impossible! Però si encara no he acabat la frase. No faig compte de despenjar ni una guitarra de sabre. Però si en tens moltes! Però no n'hi ha cap d'igual. Cada una té un so diferent. Hi ha la guitarra clàssica. Oh, La guitarra de heavy. Ai! oh. O la guitarra acústica. Ho veus? Els instruments, si no es fan servir, es fan malbé. I aquestes guitarres fa anys que no les toques. Les podem donar a nens que no en tenen. Així, ells també podran viure grans moments. Això no aguantarà gaire. Tu comença a triar les guitarres i jo vaig a buscar un carretó. El carretó! Vinga, guapa, creix, creix. Jambo, què fas? No, res, que he pensat que en comptes de despenjar guitarres ho podem provar amb un arbre més gros. Però un arbre triga anys a créixer. Pintura aquest no. Duduà! Jambo, o despenges unes quantes guitarres o et quedaràs sense cap ni una. És que no sé per on començar. Doncs ja començo jo. Dubidú, ajuda'm. Amb aquesta vaig fer un concert meravellós. Aquesta la me vaig comprar a un viatge. I aquesta sonava tan bé. No! Aquesta l'estim molt. Sí, No, sí. no. D'acord, aquesta no. Oh! Feina feta! Jambo, si t'has de posar així, no ho farem. Em sap greu veure't així. És que cada guitarra em porta molts de records. I no em faig la idea que ja mai més les tornaré a tocar. Ai, Jambo. Oh, sí que les tornaràs a tocar ara mateix.
Farem una cançó de comiat amb totes les guitarres. Serà ben alegre. Així sempre en guardaràs un record fabulós. D'acord, així me'n podré acomiadar. Una guitarra és com un amic que t'acompanya de dia i nit, que fa volar somnis i il·lusions i que t'allunya dels teus malsons. Com un amic, com un amic. Una guitarra és com part de tu, ja no l'oblides quan l'has tingut. Un instrument per poder arribar allà on les cames mai no arribaran. I és part de tu, i és part de tu. Cadascuna té el seu propi so, el seu temperament i el seu to, com tu i com jo. Cadascuna té el seu propi so, el seu temperament i el seu to, com tu i com jo. Adeu! Adéu! Jambo! Vinga, va.